L'Ajuntament de Porqueres tirarà endavant una línia d'ajuts per a aquells empresaris i autònoms del municipi que hagin hagut de tancar o hagin patit una reducció important dels seus ingressos com a conseqüència de la Covid-19 durant l'últim any. Des del març de l'any passat, el consistori ja destina una partida per subministrar material sanitari a empreses i establiments de Porqueres, però ara ha decidit fer un pas més. Malgrat tenir un marge econòmic limitat, el superàvit generat l'any passat i que la liquidació del pressupost ha quantificat en uns 150.000 euros ha permès tirar endavant els ajuts. Que econòmicament l'Ajuntament doncs, estigui bé. No? Tot això què vol dir? Doncs que han sobrat uns diners i per tant doncs, també el que volem fer és destinar aquests diners doncs, a ajudar a autònoms i establiments. Llavors aquí el que farem és marcar una partida inicial de 60.000 euros. L'Ajuntament de Porqueres està encara treballant amb les bases que regularan aquesta línia, però ja es coneixen alguns detalls. El consistori destinarà a aquesta convocatòria una partida inicial de 60.000 euros i la intenció és establir un sistema que faci possible que aquells establiments que més hagin vist reduïda la seva facturació rebin una major quantitat. Això sí, s'establirà un topall màxim per negoci que estarà entre els 2.000 i els 2.500 euros. També s'està acabant de definir quin serà el sistema més adequat per poder acreditar aquestes pèrdues econòmiques, que podria ser o bé l'impost de societats o bé el resum anual de l'IVA. Al mateix temps, l'Ajuntament de Porqueres demana a aquelles empreses que hagin obert aquest any i que es presentin igualment a la convocatòria, ja que depenent del volum de demandes i la situació de cada negoci, no descarta obrir alguna altra línia de subvencions. Estem dient que ajudarem a qui hagi perdut en comparació a l'any passat. Què passa amb aquells que han obert aquest any, no? Per tant, el que sí que demanem és que encara que la gent poder no hi pugui entrar, ens ho demani. Per què? Perquè després, en funció de les demandes que tinguem, obrirem noves línies, d'acord? Precisament al ple ordinari celebrat aquest dilluns, l'Ajuntament de Porqueres va donar llum verda als tràmits previs per poder aprovar les bases de les ajudes amb la intenció d'agilitzar el procés i que la línia es pugui convocar durant l'abril.